El nou president d'Unió Mallorquina, Josep Malià, ha evitat pronunciar-se sobre les declaracions fetes per l'agrupació de Palma. Tot i això, recorda que els òrgans del partit seran els que marquin el calendari sobre el futur de Miquel Nadal i no altres formacions polítiques. A més, adverteix dels riscs que per la supervivència d'UEMA tindria a convocar abans d'hora un congrés extraordinari. I requereix un procés de reflexió i de debat la resolució del tema de Palma, i per tant els òrgans de direcció faran aquesta reflexió i aquest debat i prendran les decisions que considerin oportunes d'acord amb el calendari que se marcarà Unió Mallorquina, no d'acord amb el calendari que molt marquin de fora altres partits polítics. És una possibilitat que no se produirà, que la gent té ganes de que Unió Mallorquina vagi bé, de que se sent descolors, i per tant considero que això és un escenari que no se donarà. Bueno, tens la voluntat, no sé si és la confiança, però al manco tens la voluntat de que hi hagi integració, de ser president de tots i de que Unió Mallorquina surti reforçada de tot aquest procés. Considerant que primer hem d'aconseguir la calma i la unitat i després fer el congrés. Això seria el nostre procés lògic. Si altres volen passar serada davant el bou, és legítim, estan en el seu dret i nosaltres no tenim cap problema de que això es produeixi. Té riscos per la supervivència i per el bon camí d'Unió Mallorquina.